Avui hem presentat la cartografia d'hàbitats marins de la Mar Balear. És un projecte que hem fet conjuntament amb l'Observatori Socioambiental de Menorca i la Societat d'Història Natural de Balears, que té per objectiu explicar-nos quins hàbitats marins tenim a la Mar Balear i en quin estat de conservació estan. Un projecte similar el vam fer per Menorca des de l'any 2016 fins l'any 2018. I quan la Fundació Marilles va veure aquesta cartografia unificada de tots els fons marins al voltant de Menorca, ens va proposar replicar tot aquest projecte d'unificació cartografia marines a la resta de Balears. Per què trobem que això és important? Perquè s'ha de saber la quantitat de... És a dir, hem de conèixer els nostres fons marins, hem d'estimar, perquè això també és salut, és el gran desconegut. Avui ja es pot consultar aquest mapa, està penjat a l'IDE Menorca. Tu pots carregar aquestes capes, consultar, clicant sobre el polígon que tu vulguis i ja et diu quin tipus d'hàbitat ets. A més, pots carregar altres capes a sobre i és una eina molt útil i molt manejable per tothom. Sobretot serà útil per temes de gestió d'espais marins, ja sigui per ordenació d'activitats recreatives, com professionals, com pugui ser la pesca. Però també prioritzar on invertim recursos públics i privats per millorar el coneixement que tenim dels hàbitats marins i també per finançar projectes de restauració del medi marí. A més, a nivell particular, també et pot donar una eina bastant útil per en el cas del fondeig sobre fanerògames marines. Doncs tenir una cartografia que puguis consultar fins i tot a un mòbil, pugui dir si a sota hi ha probabilitats que hi hagi posidònia o no hi hagi posidònia. I en el cas del privat, imagina't un enginyer que li demanen fer una obra en el litoral, posar morts en una zona portuària. Moltes vegades, si aquestes actuacions tenen lloc dins xarxa natura, en espais regulats per la Unió Europea, et demanen una cartografia de fons. Els estem donant aquesta cartografia de fons en aquests privats que necessitaran aquesta informació per poder tramitar qualsevol autorització sobre el medi marí. Com a fundació que treballem per la conservació de la Mar Balear, sense un bon mapa que ens expliqui què tenim i en quin estat està, no podem avançar, ni nosaltres ni ningú. Esperem que aquest projecte tiri endavant, s'hi sumi molta més gent i puguem compartir una informació que és d'interès públic i que ens pot ajudar a assolir un objectiu comú, que és tenir la Mar Balear en un excel·lent estat de conservació.